Fa uns dies parlàvem de la programació cultural de la ciutat pels propers mesos per aquest últim trimestre d'estiu, no? Diguéssim, abans d'encarar ja la temporada de tardor-hivern. Una programació que se centra molt en activitats a la biblioteca i activitats als museus, i precisament dels museus doncs, en parlem a l'entrevista d'avui amb Lluís Figueres, que ets el director de Museus de Banyoles. Lluís, benvingut. Moltes gràcies. I bé, que hi ha diferents propostes, no?, que porteu, potser el més... que és programàtic, no més d'això, són les exposicions, que ja heu inaugurat una al Museu d'Arder, aquest concurs de fotografia, no? Que ja és un clàssic de l'estiu a Banyoles. Ja és un clàssic perquè ja és la 21a edició. És una exposició que la fem conjuntament amb les entitats de l'Himnos, del Centre d'Estudis, també de la Universitat de Girona. Fa molts anys, ens funciona, de fet és un recurs que ens funciona molt bé durant l'estiu, perquè és una exposició molt fresca, podríem dir, de fotografia de natura. És un concurs que portem ja organitzant aquests 21 anys i, per tant, això ens funciona molt bé. La vam inaugurar el 17 de juny. I bé, la tindrem també fins a mitjans de setembre, després se'n va a la Universitat de Girona, i aquest any el tema és la vegetació dels ambients aquàtics, i per tant encara reforça més la idea que és una exposició una mica fresca, amb molta aigua, tot i que últimament no tenim molta calor, potser durant l'estiu en patirem més, però jo crec que és una bona exposició perquè els banyolins i banyolines la puguin visitar, i també la gent de la resta de la comarca i turistes que ens puguin passar pel museu. I aquest concurs, 21 anys, la participació cada any és bona? És bona, és molt estable. Sí que hem tingut anys de crescuda de participació. Els darrers anys havíem minvat una mica, també amb el tema de la pandèmia, evidentment, havíem deixat de fer una edició, i ara aquest any hem tornat una mica a recuperar. Estem, encara a nivells una mica baixos, i esperem que l'any vinent puguem també, a part d'introduir alguns criteris que puguin afavorir la participació de gent més jove, de col·lectius també i d'altres associacions, que puguem una mica, però la participació en general és bona i estem satisfets. Inaugureu a final d'aquest mes una segona exposició, que seria la que hauria d'anar al Museu Arqueològic. Exacte. Però que es trasllada al Parc de la Draga. Si en diem exposició, serà una mostra, és una exposició molt petita, però que en canvi toca un tema, creiem, interessant i que pot ser interessant també per la gent i molt d'actualitat, que es titula Patrimoni en risc, l'efecte del canvi climàtic en la conservació de jaciments lacustres. És una mini-exposició, podríem dir, que estarà segurament, l'estem proposant, encara l'estem dissenyant i esperem arribar-hi a temps, que segurament estarà col·locada la tanca del Parc Neolític i potser pel terra al carrer Ulbici, de manera que la gent se la trobi quan estigui passejant per l'estany, adreçada a la gent d'aquí, però també als turistes que puguin visitar l'estany de Banyoles aquest estiu. I la temàtica és sobre aquesta problemàtica que també tenim els jaciments d'ambients lacustres, de conservació de la matèria orgànica que està en el subsol. O sigui, el canvi climàtic i el tema de la sequera està afectant, com bé se sap, una mica a l'ambient de l'entorn de l'estany. Hem vist aquests dies, no?, l'estrès dels plataners que tenen l'entorn de l'estany. Doncs bé, això afecta el nivell freàtic de l'estany, també d'altres jaciments a nivells europeus, i una mica l'exposició el que explica és això, aquest patrimoni que es pot considerar en risc, perquè això no només és el canvi del nivell freàtic que pot afectar a la conservació, que per tant aquests elements que es troben al subsol no sabem si en aquests moments tenen suficient aigua o no tenen suficient aigua, també el canvi climàtic ens porta a la introducció de noves espècies, com poden ser el coipú o altres animals o altres espècies que tenen o fan les seves cavitats també en possibles jaciments arqueològics, i per tant no sabem en aquests moments si estan patint o no estan patint aquests elements. Hem col·locat un parell de sondes per controlar una mica el nivell freàtic en el jaciment, però bé, és un estudi que ja es reflexarà en aquesta mostra, en aquesta exposició, on s'expliquen aquests processos i quines són les intencions futures o què hi podem fer una mica també per conservar una mica, o què s'hi fa a nivell de recerca arqueològica per conservar aquests jaciments. Perquè en el cas de la Draga queda molt encara per excavar i moltíssim.
podria ser un problema, això, no? Evidentment, sempre diem, i en els últims anys ho anem repetint, que dels jaciments segurament hem excavat un 10, un 12% de tot el que és, seria el límit del jaciment, i per tant no sabem res, o encara potser queda molt per trobar. I evidentment, si es demostrés que això està malmetent, estaríem patint, diguéssim, el fet de que en els propers anys podríem perdre moltíssima informació referent a aquest període del Neolític Bronze. Uh-huh. I encara relacionat amb el Parc de la Draga, aquest any suposo hi haurà nova campanya d'excavacions, no? I comentaves que a principis de setembre, doncs, s'explicaran els resultats. Sí, en el marc una mica de les activitats que fem una mica aquest estiu, volíem incloure també aquesta proposta, una proposta del 14 de setembre, perquè estarà en plena campanya d'excavacions a la Draga. L'equip, el projecte de recerca, diguéssim, que es coordina des del Museu Arqueològic, han decidit els investigadors que excavaran durant el mes de setembre, i per tant, el 14 de setembre faríem una primera visita que es diu Què ens expliquen els arqueòlegs, que són visites que últimament ens han donat molt de sí, i la gent realment s'hi apunta, tant a Vilalba com també a la Draga, i és el dia 14 a les 4 de la tarda. Evidentment, si fa molta calor, es pateix calor, però bé, tenim les cabanes i alguns elements que ens poden protegir, però és molt interessant perquè de primera mà la gent pot preguntar als arqueòlegs, veuen els arqueòlegs com excaven i expliquen ja en 2 setmanes, diguéssim, que s'ha estat treballant l'excavació, els hi poden explicar les primeres troballes, el tema de la conservació preventiva d'algunes d'aquestes troballes, quines són les expectatives de la campanya d'aquest any. Hi ha una interrelació i un intercanvi d'opinions entre la gent del públic i els arqueòlegs que els últims anys ha sigut molt interessant. Això també es fa a Vilalba, es va fer ara també aquesta primavera. No sabem encara si a la tardor o cap a l'hivern es tornarà a fer una segona campanya d'excavació també del jaciment de Vilalba. I sabeu, no sé si des del museu sabeu el que s'excavarà aquest any o... Sabem el sector, ara no el recordo exactament, és un sector nou, que per tant que no s'ha excavat anteriorment, i bé, i esperem que aporti noves dades. És un sector que a priori pot donar informació, o sigui, el sector que s'havia excavat, que està colindant aquest, s'havien trobat peces interessants orgàniques, i esperem també que aquest any també surtin noves. Haurem d'esperar al setembre. Haurem d'esperar al setembre, i segurament en aquesta primera sessió del 14 de setembre amb el públic ja hi haurà unes primeres troballes. La segona em sembla que és el 21 de setembre, on segurament allà una setmana més tard encara hi haurà segurament més troballes. D'acord, i a banda d'aquestes exposicions, doncs, hi ha aquestes visites familiars, no, bueno, per tots públics, de diferents punts, que es fan ja periòdicament a l'estiu també. Sí, és exacte. Nosaltres això ja ho fem durant tot l'any, però sí que durant l'estiu aquestes activitats, podríem dir que a part d'estar adreçades a la gent del territori, són activitats que van molt adreçades a la gent que faci pernoctacions una mica a les ciutats, als pobles de la comarca i del territori, famílies que puguin venir, doncs, a fer un avui fem de neolítics i treballem l'argila, que aquesta es farà el 29 de juliol, el 26 d'agost un avui fem de neolítics i encenem el foc. Són activitats que ja es fan per les escoles, però que les hem adaptat de manera que la puguin fer les famílies, i per tant pot ser que algun nen d'arreu de Catalunya hagi vingut fa un any, fa dos, a fer aquesta activitat, li va agradar molt i la vol repetir amb els pares. Després tenim dues visites teatralitzades, una el 5 d'agost, que és a Nuptialis, que es fa a les 7 de la tarda. És un Nuptialis, ja és un clàssic, però per la gent que ve de fora, bé, és una sessió molt interessant, no? Aquest casament a la romana, en el qual, bueno, passen moltes coses a la vila romana, i al mateix temps que s'explica la vida quotidiana de la vila, pues bé, es fa una activitat que jo crec que és molt divertida i que la gent agraeix molt. I l'altra, que és el 26 d'agost, es fa l'anem al Museu d'Arder amb el senyor d'Arder, és al matí, i és una activitat també que ja la fem durant l'any, l'hem anat escurçant, però que aquesta la fem també dedicada o expressament per la gent que ens pugui visitar durant aquest estiu, una mica famílies de fora o gent que estigui de pas que pugui fer una mica aquesta exposició. I una que també la tenim, que sempre té molt d'èxit i també l'hem col·locat de manera estratègica una mica per les festes d'agost, que és aquest robatori sacríleg al monestir,
la recreació del robatori de l'Arqueta de Banyoles a l'any 1981, i que per tant també la fem per la gent una mica de fora que ens pugui visitar, pel turista, que sàpiga una mica de primera mà què és el que ens va passar aquells anys aquí a Banyoles, una visita molt, molt divertida també, i que a més es fa a les 9 del vespre. S'ha d'anar també amb llanternes, i és una activitat que els nens a partir de 8, 9, 10 anys la poden fer sense cap problema, i és molt divertida. I acabem amb això, amb les festes d'agost, amb un Segueix molt rastre, que és una activitat dedicada a l'explicació dels mamífers una mica del Museu d'Arder, que la farem el 12 d'agost a les 11 del matí, i les portes obertes del Museu d'Arder el 16 d'agost, que ja també és un clàssic perquè la gent que estigui aquí durant les festes d'agost pugui visitar també els museus de Banyoles, en aquest cas només el Museu d'Arder, perquè el Museu Arqueològic, com bé sabeu, el tenim d'obres. En tot cas, per les festes d'agost de l'any que ve, del 2024, esperem que ja es pugui obrir, no? Tenim molta esperança, el que passa és que, bé, el treball, diguéssim, les obres ja s'ha vist, que es planifica d'una manera, però al final s'acaben trobant unes troballes arqueològiques que ja ens ho pensàvem en el pati del museu, totes les complicacions i la complexitat de fer unes obres en un edifici que ja existeix, això ha allargat molt el tema arquitectònic, i ara estem treballant plenament amb el projecte museogràfic, que d'aquí una setmana l'equip redactor ens presenta la proposta. Hem anat treballant paral·lelament i constantment cada setmana amb l'equip redactor. Creiem que tindrem una proposta molt bona, i a les festes d'agost de l'any vinent estarem, jo crec, que al límit. És a dir, tenim l'esperança d'inaugurar el museu abans, però l'experiència ens fa dir que potser al final l'acabarem inaugurant setembre-octubre, potser per Sant Martí del 24, ja estaríem molt contents també, perquè la veritat és que els processos són molt lents, tot plegat és molt complexa, però al final, si tot plegat al final tenim un bon museu, i el museu que ens mereixem la gent del territori, jo crec que n'estarem molt, molt satisfets. Perquè ara el que són les obres dins la Pia Almoina, el que és el que ja hi havia construït, ja estan pràcticament acabades, si no acabades del tot. Les obres arquitectòniques estan acabades. El que passa és que ens han dit que, com que tot és un centre de treball, ara la segona fase, que és la construcció d'aquest cos, diguéssim, que ha d'anar al pati de la Pia Almoina, es farà a banda de tot el que s'ha fet a la Pia Almoina. La Pia Almoina ja no s'hi ha de fer res, tret de passar les instal·lacions pel projecte museogràfic i d'omplir-lo, diguéssim, del mobiliari que hi haurà l'exposició permanent, però l'edifici està acabat. El que passa és que no podem entrar-hi nosaltres, perquè tot és un centre de treball, i per tant qualsevol cosa que passés, l'empresa constructora encara és un lloc d'obres. Sí que intentarem, i això ho anem dient encara en veu baixa, però jo crec que es pot dir, que és que a partir de que el museu estigui acabat del tot, hi haurà un impàs entre que el museu estigui acabat fins que comencem a col·locar, diguéssim, les vitrines i les peces, i aquest petit impàs, que pot ser un mes, potser esperem que menys, esperem i desitgem que pugui fer unes portes obertes perquè la gent de Banyoles i territori i comarca pugui visitar el museu despullat, no? Sense vitrines, sense res, perquè crec que també s'ho mereix aquesta visita, que potser difícilment ho tornarem a veure fins d'aquí molts anys, quan remodelem una mica les sales i les exposicions. A partir del gener, febrer, esperem poder una mica fer aquestes visites. D'acord, doncs ja per acabar, recordar, no, que per aquestes activitats, les exposicions no que són de lliure accés, però les activitats sí que cal reserva prèvia, a través de la web de museus o de cultura Banyoles. D'acord, doncs moltes gràcies, Lluís. Que vagi molt bé, bon estiu. Moltes gràcies igualment a vosaltres. Doncs aquestes són les propostes de Museus de Banyoles per aquest estiu. L'exposició, parlem només d'exposicions ara per acabar, l'exposició del Museu d'Arder, que ja es pot visitar des del 17 de juny. A partir del 22 de juliol, doncs, al Parc de la Draga es podrà veure aquesta nova exposició, Patrimoni submergit en risc, efecte del canvi climàtic.